Sant Martí. Sí, mira. Hostia, me encanta. No per Mira res. tu també. Si te paso, cobramos entrada. Ya está, salió el rec. Vale, tornem a començar el joc perquè no estava gravant. Llavors, agafo una carta un altre cop, vull dir, tornem a fer-ho tot bé. Perquè és el meu compinxe secret, després li faig bizum. Ensenya'l a tothom, ensenya'l a tal. Jo no l'he vist, a veure. Sí? Ah, vale. Jopi, vine, que ara et vacilaré una estoneta. Perdona, l'última surt una foto meva i a mi a Sardiners, Hi ha una foto que surt una Esto se está grabando. Exacte, això s'està gravant. Vale? Aquí tenim la carta, vale? És el que he dit, intentarem fer el truc més ràpid del món, vale? Juntament amb aquestes dues cartes. Molt ràpid, per això. Sí, ensenya les cartes, vull dir que són els dos comodins i tal, vale? Mira, jo et garanteixo que la de 3, la teva carta apareix entremig dels dos comodins. Vale? Mira, fixa't perquè no estàs preparat pel que passarà, vale? O sigui, és algo molt sorprenent. Vale, fixa't. 1, 2 i 3. I la teva carta està entremig perquè està tota la baralla entremig. Una màquina. Moltes gràcies, moltes gràcies. No, però dic que era el truc més ràpid del món, perquè fixa't, si me faig així. ¡Hostia! No te esperabas. Agafo aquesta carta ahí. Efectivament. Jo no l'he vist, Sí, senyor. Sí, senyor.